Hola, Hola, què tenim aquí, Greta? un hotel d'insectes. Avui aprendrem com construir-ne un. Greta, per què serveix un hotel d'insectes? Ens ajuda a protegir els insectes beneficiosos dels horts i els jardins. Alguns insectes, com les abelles solitàries, hi dipositen els seus ous. Material que necessitarem. Troncs, pinyes, escorces, canyes, tela metàl·lica i, si podem, fustes foradades. Una caixa de fusta amb separadors o bé ens el construïm a mida. Ara anem a omplir-lo. Entre les pinyes i les escorces s'hi refugiaran escarabats, crisopes, aranyes, papassastres. Dins els forats dels troncs o de les canyes hi posaran els seus ous les abelles, vespes, marietes, borinots. Protegim l'hotel. Posem una tela metàl·lica al davant i els protegirà dels ocells i ajudarà a aguantar les canyes, escorces i pinyes. I per últim, instal·lar-lo. Col·loquem l'hotel en un lloc protegit del vent i assolellat, preferiblement orientat al sud o al sud-est. Si poseu una rajola serà refugi d'aranyes i altres insectes. Si teniu flors, atraurà a les abelles i si poseu aigua a l'estiu, les fareu felices. Si veieu forats tapats, és que les abelles i vespes hi han posat els seus ous. Haureu d'esperar a la primavera que surtin les cries. No us perdeu les nostres aventures! Us esperem a les llibreries.